L'Ajuntament de Terrassa farà un ple extraordinari per votar l'aprovació definitiva de la reversió dels béns de mina per l'extinció del contracte el 9 de desembre. L'Ajuntament també valora accions judicials davant la negativa de l'empresa concessionària a permetre l'accés de tècnics municipals a les seves instal·lacions. El divendres negre el tenim aquí carregat de rebaixes importants en molts productes, tot just quan falta un mes per Nadal. La febre consumista del Black Friday coincideix també amb la celebració de la vuitena edició del gran recapte d'aliments a Catalunya, que ja és en marxa, tant aquest divendres com demà dissabte. Són en total dos dies durant els que s'espera aconseguir més de 4.000 tones de menjar arreu del territori. El perfil de la dona víctima de la violència masclista a Sant Cugat és el d'una dona ciutadana de gairebé 39 anys, amb fills, treball remunerat i de nacionalitat espanyola. En el Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, Cugat.cat ha elaborat una radiografia per traduir en números la realitat d'aquesta xacra al municipi. Què tal? Bona tarda continua ben viu el debat sobre el procés de municipalització del servei de l'aigua a Terrassa. En aquest sentit, s'ha sabut que es farà un ple extraordinari per aprovar la reversió definitiva dels béns de mina. L'Ajuntament també valora accions judicials davant alguns impediments que està trobant per rebre informacions tècniques de la companyia d'aigües. El procés de liquidació de la concessió de la gestió del servei públic d'abastament d'aigua, atorgada a Mina Pública d'Aigües de Terrassa fa 75 anys, continua endavant. L'Ajuntament celebrarà un ple extraordinari per votar l'aprovació definitiva de la reversió dels béns de mina per l'extinció del contracte el 9 de desembre. En aquesta mateixa sessió extraordinària prevista en principi pel dia 1 de desembre, es votarà també la desestimació del recurs administratiu interposat per Mina contra la pròrroga forçosa de la prestació del servei fins l'estiu de 2017. A banda dels recursos de l'empresa concessionària decisions del ple, els serveis municipals diuen que s'han trobat amb altres impediments, com la negativa a facilitar la informació tècnica i l'accés a inspeccionar les instal·lacions del servei. En un comunicat, l'Ajuntament afirma que valora diferents vies, inclosa la judicial, per obtenir la informació necessària. Mentrestant, el consistori continua endavant amb l'elaboració dels informes tècnics que han de permetre que a la primavera es prengui la decisió sobre quin model de gestió vol per la prestació d'aquest servei. Un informe que, diuen, es complementarà amb els resultats del debat públic. Mina afirma que una part important del servei de l'aigua és propietat de l'empresa i la valoren en 60 milions d'euros que caldria expropiar i indemnitzar. L'ajuntament discrepa en aquesta qüestió sobre l'acusació de manca de diàleg i la intenció de l'empresa oh, de portar als tribunals sí. la resolució del conflicte, la nota de l'Ajuntament acaba amb una frase del mateix alcalde, Jordi Ballar, on diu que tot ple, i que és lícit que l'actual concessionària, del concessionària del defensi els seus de interessos, l'Ajuntament la ha de vetllar de 10, pels de la ciutat. De com fer front a la pobresa energètica continua sent un dels reptes més importants dels ajuntaments. A més de fer complir la llei a les empreses, és indispensable per als afectats saber com els empara la normativa, la llei. En aquest sentit, la ciutadania rebrà més informació sobre els drets que tenen davant del tall de subministraments. El tall dels subministraments bàsics a les persones més vulnerables a les portes de l'hivern ha arribat al ple de novembre de la mà de dues mocions diferenciades, una del PSC i una altra de Terrassa en Comú. La primera s'ha acabat transformant en un acord de junta de portaveus, mentre que la de TEC ha estat debatuda per tots els grups. Així, a proposta dels socialistes, s'instarà la Generalitat a convocar una cimera amb tots els ajuntaments afectats. Se li demanarà més suport econòmic, així com impulsar convenis amb les empreses per condonar el deute i obligar-les a complir la llei. Què passa amb els milers de famílies de tot Catalunya que no estan dintre de la llei? Abans hem parlat, hem dit que eren precaristes. Aquests no tenen drets a que no estan emparats per llei. I per això li demanem a la Generalitat una cimera perquè prengui la importància perquè el risc, el risc, com tal i com ha dit el senyor Martínez, és molt gran. Tindrem incendis, tindrem problemes greus perquè la gent està o sense llum, utilitzant espelmes, o està punxada, que també té molt més risc. I pel que fa als comuns, han rebut el suport del ple per reforçar la informació que arriba a la ciutadania afectada per talls de llum, gas i aigua sobre els drets i procediments reconeguts per llei en aquest àmbit. En aquest sentit, es farà arribar un butlletí a totes les llars, es reforçarà el personal municipal d'atenció i s'incidirà en l'aplicació de sancions com permet la normativa vigent. Les companyies subministradores segueixen incomplint la llei. Sabem que moltes persones no coneixen encara aquesta llei 24-2015 que els protegeix dels talls, que moltes famílies tampoc saben què haurien de fer i quins són els drets que tenen en cas que es produeixi un tall per les subministradores incomplint la llei. Els acords els hem dirigit i els hem adreçat directament a temes que pot fer l'Ajuntament de Terrassa. És una proposta municipal que parla de recursos i eines municipals i això, com sap el senyor Martínez, és el que ens agrada des del Partit Popular i que sempre demanem en totes les propostes municipals. I a més a més entenem que aquesta proposta parla d'un dret fonamental, inclús que passaria per sobre del dret a la, al subministrament energètic. Parla del dret a la informació. Una de cada deu llars passa fred a l'hivern per no poder mantenir l'habitatge a una temperatura adequada, mentre el poder adquisitiu de la classe treballadora ha caigut més d'un 20% en els darrers vuit anys, la llum s'ha encarit un 73% i el gas, un 67%. No són una anècdota, és un empobriment generalitzat de gran part de les classes populars. Davant d'aquesta realitat, les companyies elèctriques han guanyat 4.154 milions d'euros. El Grupo Parlamentario de Ciudadanos presentó una proposición no de ley en el Congreso de los Diputados para incorporar la lucha contra la pobreza energética con la finalidad de prevenir el riesgo de exclusión eh, causado por la falta de acceso a servicios esenciales, sobre todo para que, por, por resumir, para que no afecte a hospitales, transporte público, domicilios con enfermos, que precisen eh, equipos médicos conectados a la red, alumbrado público, suministro de agua, etcétera. Todas las días de Terrassa son 120.000 llars aproximadamente, eh? y sé que ya una réplica clara que es que, poder evitar una vida, com ha passat amb el cas de Reus, no té preu i estem totalment d'acord, vagi per endavant. Però jo els hi diria, si tenim l'oportunitat de trobar la fórmula, de fer-ho arribar a totes les llars que ho necessiten. Hi ha una llei que està en vigor, sabem que les companyies subministradores incompleixen aquesta llei, que es segueixen produint talls en major o menor mesura, però cal informar a la ciutadania de la manera que ells més fàcilment els hi arribi i ho entenguin, que tenen uns drets i que els han d'exercir. I, per tant, l'administració ha d'estar al seu costat. No hi ha hagut acord per debatre les dues mocions juntes, però totes dues s'han aprovat. Les reticències entre partits no ho han permès. Per al tema de fons, combatre la pobresa energètica, sembla que s'hi sí, ha comptat amb el vistiplau de tothom. Seguim parlant de qüestions relacionades amb el ple municipal de l'Ajuntament de Terrassa. El cas de la Luisa Villar ha obert el debat al ple sobre les llistes d'espera. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa s'ha concentrat al vespre d'aquest dijous davant l'Ajuntament per intervenir després en la sessió plenària de la mà de la Federació d'Associacions de Veïns. La Luisa Villar serà intervinguda quirúrgicament durant el primer trimestre del 2017. És el compromís que la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa ha aconseguit per part de Mutua aquest dijous al matí. Més de set anys després, el cas de la Terrassenca sembla arribar a bon port. Amb tot, la Plataforma s'ha concentrat al vespre davant l'Ajuntament per intervenir després en la sessió plenària de la mà de la Federació d'Associacions de Veïns. L'objectiu, reduir les llistes d'espera a l'atenció sanitària. Però no podem baixar la guàrdia, perquè el cas de la Luisa és només un des, dels tants i tants que hi ha a la nostra ciutat i que, malauradament, els afectats pateixen silenciosament sense cap estadística que els inclogui. El mateix objectiu busca la proposta presentada conjuntament per Terrassa en Comú i la CUP i que ha rebut el suport de la resta de partits. Tot i les limitacions que l'Ajuntament té en temes propis del Departament de Salut, hi ha hagut acord en què cal reduir els terminis i les llistes d'espera de proves per al diagnòstic i les intervencions, així com assegurar-ne els terminis. Ja no estem parlant de pressupost, estem parlant de desigualtats en salut en grans números. Estem parlant del que dona, el que fa que aquestes persones puguin acabar passant set anys sense que entrin en llista d'espera. És producte del llegat que, entre d'altres, Boi Ruiz ha deixat a les catalanes i els catalans en matèria de sanitat un 15% menys de pressupost en 4 anys, la reducció del 20% en atenció primària en els pressupostos. Nosaltres, en matèria de sanitat, no podem fer res. Podem donar suport a una plataforma, podem fer soroll, podem fer pressió política, però no podem decidir pressupostos en matèria de sanitat. Tenen un, un ciert, una certa responsabilitat també en acompanyar aquelles persones o aquells col·lectius que realment ho estan passant mal perquè no s'atienden eh, debidament eh, les llistes d'espera. De Traslladar als nostres partits en seu del Parlament, per intentar resoldre aquest problema que, insisteixo, no hem de perdre de vista que té un rerefons molt important, que són els mitjans que ens arriben a Catalunya. Que un sistema sigui universal ho, ho demostren les llistes d'espera. O sigui, el, el problema del sistema no són les llistes d'espera, el problema és que aquestes llistes d'espera s'eternitzen dins del sistema. Fa dues setmanes vam mantenir una reunió el Servei Català de la Salut, els directius del territori del Vallès Occidental, Consorci Sanitari de Terrassa i Mutua Terrassa per assentar les bases de creació d'un grup de treball precisament que es dediqui a llistes d'espera, a millorar l'accessibilitat a Terrassa. La proposta aprovada en el ple de novembre, nascuda arran del cas concret de la Luisa i de la mobilització ciutadana, arribarà ara al Departament de Salut de la Generalitat en forma de petició per reduir els terminis i les llistes d'espera. Un nou text regularà l'atorgament de subvencions per garantir el valor social. La renovació de paràmetres i condicions per les quals s'atorguen les ajudes del consistori a través de l'Ordenança General de Subvencions ha rebut el suport de tots els partits, excepte el PP, que s'ha abstingut garantir i retornar el valor social als projectes que subvencioni l'Ajuntament. És l'objectiu pel qual un equip tècnic municipal ha treballat en la modificació de l'ordenança general de subvencions, la darrera versió de la qual datava del desembre de 2004. La renovació de paràmetres i condicions per les quals s'atorguen les ajudes del consistori ha rebut el suport en el ple de novembre de tots els partits excepte el Partit Popular, que s'ha abstingut. Volem posar en valor el retorn social i, per tant, analitzar quina repercussió tenen en el conjunt de la ciutadania, perquè la suma de tots els projectes i activitats subvencionats contribueixen a generar una societat més participativa, més oberta, més cohesionada i més solidària. Una entitat presenta un projecte, rep una subvenció per part de l'Ajuntament, és a dir, rep una subvenció amb els calés de tots nosaltres, els veïns de Terrassa, i posteriorment pot modificar l'objecte d'aquesta subvenció, al destí l'objectiu, el projecte pel qual havia rebut aquesta subvenció. La modificació n'és d'una proposta d'Esquerra Republicana més que va rebre suport unànime en el ple de desembre de 2015. El nou text inclou una metodologia d'avaluació dels projectes anterior a l'atorgament d'ajudes, així com una altra de posterior, que en valora l'impacte i la utilitat social. Tot i amb alguns matisos, la resta de formacions hi ha donat suport i ha destacat la feina feta pels tècnics. I on es posen les prioritats, com s'especifiquen els criteris que regulin les subvencions i, i quina fórmula finalment s'acaba utilitzant per tal de no jugar al clientelisme i possibilitar una igualtat d'oportunitat als projectes que es presentin. Exigim que hi hagi doncs, un retorn social raonablement quantificat i activitats clarament vinculades a la ciutat. Les bases reguladores que s'han de, que han de, que han de, que han de confeccionar i que corresponen, com s'ha dit, a una atribució específica de l'equip de govern, hauran de ser especialment sensibles a aquests dos aspectes. Hem d'empoderar a les entitats i hem de donar-los capacitat de decisió, de decisió, però també, però també els hem d'exigir rigor i transparència en la gestió de l'entitat, en la qualitat democràtica de l'entitat, en el desenvolupament, en el desenvolupament dels projectes i en la justificació dels diners públics que han rebut. Ens podem trobar que la nova metodologia acabi només introduint i carregant de burocràcia processos de sol·licitud o avaluació d'aquests projectes. Per tant, haurem d'anar en compte de que això no passi. Per què? Perquè poden pot suposar problemes, sobretot per entitats eh, petites, no? en surtin desafavorides en benefici de grans entitats que tenen eh, recursos i infraestructures suficients Cal que la implantació no sigui traumàtica, que no sigui un entrebanc per aquest teixit associatiu que és molt divers, que sense dubte quantitativa i qualitativament i que a vegades té les capacitats molt diferents. La nova versió de l'ordenança general de subvencions se sotmetrà durant un termini de 30 dies a informació pública a través de diferents mitjans, per tal que s'hi puguin presentar reclamacions, al·legacions i suggeriments. En cas que no se'n produeixi cap, L'acord aprovat inicialment al ple passaria a ser definitiu. El ple d'aquest mes de novembre de l'Ajuntament de Terrassa ha donat llum verda a d'altres propostes. Una d'elles contempla que l'Ajuntament i els eixos comercials treballaran per substituir les bosses de plàstic. Ha estat una iniciativa de la CUP que s'ha aprovat per unanimitat. Les bosses de plàstic tenen els dies comptats al comerç de Terrassa. Una proposta de resolució de la CUP ha rebut el recolzament de tots els grups polítics per substituir-les per d'altres més sostenibles i biodegradables. Així, el 2017 serà un any de transició per fer-ho possible el 2018. Es farà una campanya de sensibilització i s'impulsaran diverses accions coordinades entre l'Ajuntament i els eixos comercials. També s'estudiarà la concessió de bonificacions i incentius fiscals per als establiments que s'hi adhereixin. La moció aprovada també contempla estudiar quines empreses terrassenques podrien encarregar-se de fabricar les bosses verdes. D'altra banda, s'impulsarà el programari i la tecnologia lliure i de fonts obertes al consistori. Ho ha proposat Terrassa en Comú i ha tingut el vistiplau de tots els regidors. Ho estudiarà una comissió tècnica per anar substituint de manera progressiva tant els sistemes operatius com el programari, així com la compra d'equipaments. I un altre dels punts, que avançaran gràcies a la seva aprovació per unanimitat al ple, és la proposta d'Esquerra Republicana a moviment d'esquerres per convertir en grans murals les parets mitgeres de la ciutat. S'identificaran i catalogaran les que són susceptibles de ser decorades i s'acordarà amb els propietaris la intervenció artística. La previsió és abordar el projecte de forma anual en funció del pressupost disponible. El divendres negre el tenim aquí carregat de rebaixes importants en molts productes, tot just quan falta un mes per Nadal. Vagi com a dada destacada del Black Friday i de la seva importància, l'any passat va ser el dia en què més transaccions econòmiques en targeta de crèdit van a haver a Espanya. Molts comerços de Terrassa s'assumen a la iniciativa del Black Friday amb un conjunt de descomptes entre aquest divendres i dissabte. També conegut com a Divendres Negre, és un dels dies de major consum de tot l'any i moltes marques amplien les seves promocions durant el cap de setmana. Les botigues online també faran promocions especials aquest dilluns amb el Cyber Monday, que espera assolir dades el rècord. Els petits comerços s'assumen a aquesta campanya que prové dels Estats Units. Amb això, molts clients avancen les compres al Nadal amb descomptes que poden anar des del 10 fins al el 50%. Els comerciants agraeixen el Black Friday perquè augmenten les ventes i més persones surten a passejar i comprar. Doncs en principi el vivim amb molt interès perquè són dies que realment val la pena comprar perquè són descomptes molt molt bons d'aprofitar. A part, vull dir, comença la campanya de Nadal i comença amb aquest tipus de, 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 de descompte i això a la gent els interessa moltíssim. La bona experiència de l'any passat ha fet que moltes botigues s'animin a repetir la campanya. La valoració general dels venedors és positiva, ja que amb el Black Friday augmenten les compres respecte a un cap de setmana normal. Uh, l'any passat vam vam vendre bastant els dos dies, especialment divendres, més que dissabte, perquè realment és el, el dia, no? I inclús molta gent va sortir a passejar, va a comprar, bàsicament a comprar, i va ser, l'any passat va ser un molt bon dia. Aquest any allarguem una miqueta, més als més dies, quasi no tanquem, i l'horari serà una mica més. Els productes més venuts són del sector de la moda, joguines, tecnologia o llibres. Doncs la vuitena edició del Gran Recapte d'Aliments a Catalunya és en marxa aquest divendres i demà dissabte, dos dies durant els que s'espera aconseguir més de 4.000 tones de menjar arreu del territori. Fins a una cinquantena són els punts de recollida repartits per tota mena d'establiments col·laboradors de Terrassa. L'objectiu del Gran Recapte d'Aliments és donar resposta a la precarietat, a la precarietat alimentària i sensibilitzar la població per ajudar a pal·liar l'actual situació de pobresa i precarietat. Oli, llet, cacau i conserves tornen a ser els productes més necessaris. En l'edició de l'any passat, Terrassa va recollir 99 de les 350 tones d'aliments recaptades al Vallès Occidental. L'objectiu, novament, superar aquesta xifra en benefici de més gent. Les normes que regulen l'11 Congrés de Comissions Obreres de Catalunya situen que el sindicat garantirà una presentació de les diferents candidatures que optin a la Secretaria General del Sindicat entre el 21 de novembre i el 2 de desembre a cadascuna de les sis unions intercomarcals que configuren Comissions Obreres de Catalunya i a la seu nacional per a l'afiliació del barcelonès. En aquest sentit, el quart acte de presentació de candidatures s'ha fet aquest dijous a la seu del sindicat a de Terrassa, al carrer de la Unió. Per poder presentar candidatura a la Secretaria General de Comissions Obreres de Catalunya, s'haurà de tenir l'aval del 10% del quadre representatiu del congrés. Alhora, l'únic candidat que s'ha presentat en el termini de presentació entre l'1 i el 15 de novembre haurà de recollir 5.000 avals en suport físic i telemàtic entre el 12 de desembre i el 20 de gener de l'any vinent. L'Escola de Negocis a un set Business School ha acollit aquest divendres el Meet pren. Es tracta de la primera trobada de xarxes d'emprenedors organitzada per la xarxa emprenedora de Terrassa. Aquesta va néixer amb l'objectiu de crear una xarxa de suport mutu entre persones emprenedores. La trobada vol ser un espai d'intercanvi d'experiències, L'objectiu és posar en comú les dificultats del dia a dia de les xarxes d'emprenedors i trobar la manera de créixer i millorar de manera individual a partir dels coneixements, errors i encerts que exposa cada xarxa. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Sàmper, ha estat l'encarregat de donar la benvinguda a les persones assistents al MIT Empren. Marxem cap a Sant Cugat. El comerç santcugatenc està d'aniversari i és que el centre comercial de la ciutat celebra 20 anys de vida. L'equipament ha bufat aquest dijous les espelmes d'aquestes dues dècades en un acte d'aniversari. El Sant Cugat Centre Comercial ha bufat aquest dijous les espelmes del seu 20è aniversari, celebrant la seva consolidació al territori, amb una mitjana de 20.000 visitants diaris, i amb el repte de convertir-se en líder regional. El centre, que dóna feina directament i indirecta a un miler de persones, ha celebrat l'efemèride amb un acte on s'ha posat en valor l'adaptació del centre a les noves tecnologies. La, jo crec que el primer és il·lusió, il·lusió. Moltíssimes ganes de fer coses, d'innovar, de posar-te al dia i de donar bons serveis al client i esperar doncs, això realment doncs, que ells estiguin contents. Jo sí penso que penso que si mires pel client, realment tens èxit. Les celebracions del 20è aniversari han culminat amb un acte que ha reunit part del teixit polític, econòmic i empresarial de la ciutat i que ha presentat la model Verónica Blume, imatge del centre des de fa dos anys. El centro comercial Sant Cugat és un lugar que forma part de mi vida també. Jo soy vecina de Sant Cugat, venimos aquí, tengo un niño de 13 años al que le encanta venir al centro comercial Entonces de repente convertirme en la cara y de donde todos sus amigos vienen y donde todos nuestros amigos vienen, pues ha sido... es muy bonito. Durant la celebració del 20è aniversari s'ha fet entrega a una família sancugatenca del cotxe elèctric que el centre ha sortejat entre tots els seus clients. I el Mercat Vell de Sant Cugat celebra aquest divendres el seu primer aniversari. L'equipament, abans conegut com Mercat de Pere Sant, es va transformar en un mercat gastronòmic amb 10 parades que combinen la venda de productes frescos i els espais de degustació. Gormets de Sant Cugat, gestors del Mercat Vell, demanen una solució als problemes d'aparcament a la zona que, segons apuntant, han motivat una baixada en la venda de producte fresc. Els responsables del remodelat equipament que compleix aquest divendres, un any de vida, fan prou un balanç positiu de l'activitat que ha assolit els 370.000 usuaris l'objectiu de revitalitzar la zona comercial de la plaça de Sant Pere. Com degustació està funcionant molt bé, Mm, com venda tenim el hàndicap que encara continuem tenint que no tenim pàrquing. Llavors és molt complicat que la gent vingui a carregar productes si no té la facilitat del pàrquing. A dia d'avui nosaltres estem fent el màxim que podem, eh? que és doncs, facilitar el pàrquing als clients que vinguin a, la, a, a comprar, doncs, donar-los tíquets de gratuïtat del que tenim més a prop, que és el, el pàrquing de quatre cantons però realment i, oferint un servei de, de portar a domicili, però també és complicat. Garcia s'ha referit al retard de la construcció del pàrquing de 100 places previst al solar de l'antiga benzinera Grífols, unes obres que s'haurien d'haver iniciat el gener passat com a part del projecte d'habitatge protegit i de locals comercials. El perfil de la dona víctima de la violència masclista a Sant Cugat és el d'una ciutadana de gairebé 39 anys, amb fills, treball remunerat i de nacionalitat espanyola. En el Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, Cugat.cat ha elaborat una radiografia per traduir en números la realitat d'aquesta xacra al municipi. Un total de 88 dones han estat ateses per casos de violència masclista a Sant Cugat el 2015, una xifra lleugerament inferior que l'any anterior. Tot i això, el nombre de víctimes es manté prop del centenar a la ciutat, segons les dades del darrer informe anual sobre l'impacte de violència vers les dones. El perfil majoritari de la dona víctima segueix sent d'entre 25 i 44 anys, amb fills, estudis secundaris o superiors, amb feina i nacionalitat espanyola. La i la inversió en ajuda a les víctimes són les claus de futur per reduir la xifra. El repte que tenim és un repte social, és a dir, la violència s'aprèn. La cultura sexista s'aprèn perquè hi és, malauradament, el nalci de, de moltes institucions en aquesta societat i, per tant, si s'aprèn, un dels missatges positius és que hem de donar un pas enrere per desaprendre aquests models. La xarxa municipal de lluita contra el maltractament i violència de gènere ha observat un augment de la proporció de denúncies per maltractament que arriba al 87% el primer semestre del 2016. Això representa 4 punts percentuals més que fa un any com a ciutat el que hem d'estar preparats és per uh, rebre aquestes situacions, encarar-les i donar tot el suport necessari a les víctimes de la violència. La presentació de l'informe també ha servit per inaugurar el tapís Barques Batagant, que presidirà la sala de plens de l'antic consistori i que neix del projecte Explica'm Teixint, on han treballat dones supervivents de violència masclista. L'escriptor Carlos Seperamo ha presentat aquest dijous la novel·la Safareig de l'escriptora terrasenca Núria Armengol. L'acte s'ha fet a la seu d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, al carrer del Teatre. Safareig gira al voltant de l'Helena i el Marcel, que són una parella que, com tantes altres, ha seguit les pautes que marca la societat i ho ha assolit tot. Una casa bonica a Matadapera, dues filles bessones de 6 anys i feina de cert prestigi. Com a bescanvi, obté el mateix que allò que assoleix una gran majoria, insatisfacció personal. Eh? No. També ens hem de fer ressò de la presència avui a, de la Ràdio Municipal de Terrassa, el programa El Submarí, que ha estat aquest divendres a la plaça dels Drets Humans, al barri de Vallparadís, a tocar amb l'Avinguda Jaquar. El magazín conduït per Mariana Tomàs ha tractat en les seves dues hores d'emissió diversos temes d'actualitat, com ara la celebració avui i demà del Gran Recapte. També s'ha parlat de la primera diada de foc tradicional de Terrassa i del, aniversari, eh, del tercer aniversari de la xarxa de solidaritat popular. El sumarit també ha comptat amb la presència de la teòloga i metgessa Teresa Forcades, que ha reflexionat sobre el paper de la dona en el marc de la celebració del Dia Internacional contra la violència vers les dones. El sumarit té previst la propera setmana, eh, també divendres, visitar el Raval de Montserrat. I amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Que vagi bé, bona tarda i, sobretot, bon cap de setmana. Rebeu.